Més de 1.000 de persones acompanyaran a Reis Mags en la cavalcada de Gandia. L'INE indica un augment general de la població de la Safor, la llegenda negra i la errada que persegueix a Lucrècia Borja a Gandia. Més de 1.000 de persones acompanyaran a Gandia Reis Mags en el seu recorregut per tota la ciutat. En total, 550 persones formaran el boato que portaran Melchor, Gaspar i Baltasar en esta nit màgica, que això sí, arrencarà molt prompte amb l'arribada a les 5 i 10 minuts de la vesprada de Ses Majestats d'Orient a l'estació de Renfe de Gandia. Eixe serà el punt de partida i el primer lloc on grans i xicotets podran saludar a Reis Mags, ja que romandran en l'estació de Rodalia fins a poc abans de les 18 hores, moment en què marxaran fins a l'insigne col·legiata de Gandia per acudir puntuals a l'adoració del Jesuset. Una hora més tard, Melchor, Gaspar i Baltasar partiran des de la plaça Elíptica per a recórrer el passeig de les Germanies i el carrer Duc Alfons el Vell fins a arribar a la plaça Major. En este punt hi haurà un escenari i tots els que ho desitgen podran tindre l'oportunitat d'acostar-se a saludar-los. Una cavalcada que és un dels actes més multitudinaris de la ciutat i on en esta ocasió i com a novetat el Departament de Política Festiva ha optat per introduir més escenaris, més músics i una carrossa per a transportar tots els regals que repartiran després els Reis Mags. Hi haurà noves plataformes amb una sènia, un mercat o una calesa i també més carrosses i nombrosos grups de ballet i animació que els acompanyaran durant tot el trajecte en una cavalcada que el tècnic del Departament Juanjo Payà ha definit com d'estil clàssic. Dotat en guany de més música a la cabalgata, incorporant una nova banda de música, i cada un dels seus reis també tindrà ballets. Tradicionalment portàvem dos ballets a la cabalgata i en guany ne tindrem quatre. I després també hi haurà 6-7 grups d'animació de diferents formats i grandàries que aniran acompanyant cada una de les seccions que conforma la cabalgata. Com a nota destacada, pues, us puc dir que enguany participarem més de 550 persones entre els participants dels col·lectius que ajuden a formar els boatos i les comitives. Una cavalcada molt esperada per la ciutadania i que es nota en l'elevada presència de persones al carrer, en xifres que superen les 30.000 persones i que requereix d'un dispositiu de seguretat especial, com ha apuntat el regidor responsable d'este departament, Nacho Arnau. Que és l'evento en via pública con más aglutinación de personas, pasando de 30.000 personas en la vía pública, con lo cual la policía local desde luego monta un dispositivo especial al efecto. Este dispositivo especial al efecto cuenta con más de 20 agentes en la vía pública, con puntos de control. Però tot això implica també restriccions al trànsit i d'aparcament en diferents punts de la ciutat. L'intendent de la policia local, Salva Morant, ha explicat que el tancament de la circulació començarà a les 15 hores en la plaça Elíptica, a les 16 hores en la resta de carrers del recorregut i a les 18 hores ja no es podrà circular. A partir de les 15 hores cortaremos lo que es la zona de concentración, que es la plaza Elíptica. A partir de las 16 horas empezaremos a cerrar el resto del recorrido, excepto tres vías de crucial importancia que mueven el tráfico en el centro de la ciudad, que es la avenida de Beniopa, la calle San Rafael y San Vicente y la calle Ferrocarril de Alcoy. Estas vías las cortaremos lo más ajustado posible a la hora de la cabalgata, que es las 17 horas. El tráfico aquí lo tenemos previsto cerrar a partir de las 18 horas, a partir de las 6 de la tarde. Per cert, sapien que també Telesafor estarà acompanyant els Reis Mags des del primer moment que arriben a Gandia. A partir de les 17 hores podran seguir en directe amb Melchor, Gaspar i Baltasar des de que baixen del tren en l'estació de Rodalies fins que concloguen tot el seu recorregut. Les càmeres de Telesafor estaran en tots els punts de la ciutat per on passen els Reis d'Orient i els acompanyaran per la plaça Elíptica, el passeig de les Germanies, el carrer Duc Alfons el Vell i fins a arribar a la plaça Major. Recorden que serà este dijous 5 de gener a partir de les 17 hores en Telesafor, en qualitat HD i per streaming en telesafor.com. La comarca de la Safor ha registrat un increment generalitzat de les xifres oficials de població, segons l'Institut Nacional d'Estadística, l'INE. A pesar de que no es tracta d'augments exagerats, en 20 dels municipis de la comarca s'ha observat un ascens de la quantitat d'empadronats en este darrer any, mentre que en 6 localitats romanen en xifres similars a l'últim any. I en només 5 poblacions ha descendit la quantitat d'habitants inscrits en el padró.
En el repàs de les grans ciutats, Gandia situa el seu últim padró actualitzat en les 75.911 persones, la qual cosa suposa un número molt semblant al de l'any anterior. A Oliva, la xifra d'empadronats puja en 50 persones, fins als 25.179 residents. Pel que fa a Tavernes, creix el padró fins als 17.222 habitants, la qual cosa representa 60 persones més inscrites en este registre. Si atenem als municipis de la comarca que quantitativament més població han perdut en l'últim any, segons l'INE, destaquen Ador i Almoines, que s'han deixat en el camí 66 i 55 habitants, respectivament. En l'altre costat de la balança, amb localitats on l'increment d'habitants ha estat més destacat, trobem a Berreguard, La Font, Miramar, Piles i Villalonga, on pugen en cadascun d'elles en 81, 64, 91, 140 i 102 persones, respectivament. Més de 130 milions d'euros en inversions públiques i privades són les xifres amb les que tanca Gandia l'any 2022 i estrena el 2023. Unes dades que ha detallat l'alcalde José Manuel Prieto en l'entrevista que ha concedit per a començar l'any a Ràdio Gandia, Seri Telesafor, on ha parlat dels projectes que s'estan materialitzant a la ciutat. Precisament l'Ajuntament de Gandia acomiadava l'any en l'última de les inversions aprovades, el nou centre de dia de diversitat funcional. L'última sessió extraordinària de la Junta de Govern de 2022 de la Diputació de València donava llum verd a la subvenció de 4 milions per a posar en marxa aquesta infraestructura sociosanitària. Un centre que comptarà amb 40 places i que està inclòs en el Pla Convivint de la Generalitat Valenciana, on Gandia serà el municipi que major dotació pressupostària rebrà. Tot com ha apuntat José Manuel Prieto perquè la ciutat continuï sent la capital de la salut i el benestar. A més, el socialista ens ha avançat que el centre de dia de diversitat funcional se situarà en el polígon Sancho Llop, en una parcel·la de titularitat municipal. Parlem de continuar la etapa educativa dels joves que acaben en el centre Enric Valor, però no solament això, perquè és un centre de dia de diversitat funcional per a totes les edats. I remarque lo de diversitat funcional, perquè d'entre els col·lectius més vulnerables és potser el més necessitat i el més vulnerable. I amb això, i amb 40 places, donem resposta a aquesta necessitat que hem trobat en tants pares i mares i en tantes famílies. Crec que és de justícia tornar-los el que han demanat i el que han donat a esta societat. I anem a fer-ho en forma d'esta inversió, que a més puc avançar-vos que anirà ubicada finalment en una de les parcel·les municipals del sector Sancho Llop. Unes inversions que també arribaran al Grau de Gandia amb el projecte de recuperació dels tinglados del port que es presentarà en les pròximes setmanes en Fitur. Precisament el pavelló Gandia Arena que descobríem en la passada Fira de Turisme i en el que s'invertiran 7 milions d'euros serà també una realitat en breu, ja que el projecte es licitarà en els pròxims mesos. Bueno, jo espero que licitem les obres en els primers 6 mesos de l'any i les puguem adjudicar, i a partir d'ahir 2023 ha de ser l'any del pavelló, perquè han de començar les obres d'aquest pavelló esportiu universitari. Serveix per a moltes coses, esdeveniments, també la vessant esportiva, necessitem créixer i va ser un dels nostres compromisos electorals en infraestructures esportives, el nostre mapa d'infraestructures esportives ja s'ha quedat menut i necessitem reformar les que ja tenim, però per a poder-les reformar també donar alternativa en forma de nous espais que oxigenen l'activitat dels clubs i, per què no, donen també atracció a la ciutat de campionats que avui per la nostra capacitat no podem albergar. Plans, projectes i propostes per a totes les edats que es materialitzaran també amb un parc per a xiquets a l'estil del Gulliver de València, el Parc Ausias Marc i una altra zona d'oci per als més joves, just en l'altre extrem del Passeig Germanies. L'alcalde de Gandia ha apuntat que un parc de skate és l'oferta que té el consistori de Gandia per a estos joves. I en un municipi com Gandia, que es vanaglòria de la seva vinculació amb la família valenciana més universal, com són els Borja, destaca una important errada que està a la vista de qualsevol turista que visite el cor de la ciutat, a l'Escola Pia. És precisament en esta plaça on es troben les estàtues dels Borja més universals, Sant Francesc de Borja, els papes Calís III i Alexandre VI, César Borja i l'única dona, Lucrècia Borja. Doncs bé, després de 24 anys en què aquestes escultures es poden veure a Gandia, un seguidor de Telesafor i Ràdio Gandia Ser ha cridat l'atenció sobre el fet de que la data de la mort de Lucrècia, que es troba destacada en el pedestal, és incorrecta. Així doncs, mentre en l'escultura es mostra l'any 1517 com l'any de la seva defunció, el ben cert és que el seu òbit va ser en 1519. Este televident fa la següent apreciació i que porta més d'una reflexió i llegim textualment. És la nostra història i el nostre patrimoni i l'hem de cuidar com es mereix.
Lucrècia va ser una persona molt respectada i volguda en la seva època, a pesar que anys després la llegenda negra i el masclisme la van reduir a una incestuosa i enverinadora, quan està demostrat que no va ser així. Ja prou té que la majoria de la població la recorda o la recordarà per esta mala fama imposada, perquè a més a Gandia ni tan sols li respectem l'edat de la seva mort. Finalment, l'escultura de Lucrècia està representada amb els pits fora, reforçant així la llegenda negra de dona llibertina. El quart repte solidari, un llibre, una exposició, es presentava el mes de desembre passat en la seua faceta literària i demà dimecres ho fa en la seua vessant més artística. A les 19 hores s'inaugura la Sala Centelles del Palau Ducal, l'exposició vinculada a Tres Sons, que completa el llibre infantil d'Anabel Llop i Sandra Díaz i Maite Sastre, amb il·lustracions de Julia Esteve i Hannah Heir. Després de gaudir amb els contes infantils de les tres autores, ara és el moment de poder contemplar en esta mostra els dibuixos de xiquets sobre estos llibres i que es podran adquirir per a recaptar diners per a la lluita contra el càncer infantil, com ha apuntat la regidora de Sanitat i responsable també de l'IMAP, Liduvina Gil. Aquesta exposició, doncs, aquelles persones que vinguen podran gaudir tant dels dibuixos que han fet xiquets i xiquetes i també de les il·lustracions que estan als llibres que se podran adquirir, així com algunes de les escultures. Com sabeu, tota aquesta recaptació és per a fons per al càncer, aquesta vegada per al càncer infantil, treballant com sempre en l'Associació del Càncer de Gandia i de València. Per part seua, la impulsora d'este quart repte solidari, Adriana Serlich, ha detallat totes les activitats que s'han realitzat sobre este projecte i les que continuaran durant els pròxims dies, com les jornades de signatures amb les autores o contacontes. També l'organitzadora ha destacat que els diners recaptats són per a una bona causa i ha afegit que és un projecte literari que parla d'igualtat i naturalesa. No solamente con la venta del libro, que va todo a los gastos del cáncer infantil por la asociación de lucha contra el cáncer de Valencia, sino también para hablar sobre la igualdad a través del libro que tenemos de Sandra Díaz, que es una maravilla, hablar sobre la naturaleza con el libro de Maite Sastre, o dirigirnos a los pequeños con pequeños poemas de Anabel Llopis. L'equip cadet femení del Club Voleibol Gandia va signar a Valladolid el cinquè lloc de la Copa d'Espanya després d'un torneig pràcticament immaculat en què només la derrota a quarts contra el Sant Quirze, que després seria subcampió, el va privar de les medalles. Els partits pel cinquè lloc van ser èpics perquè les jugadores de Bruno Pricciotano, les gandianes, van remuntar primer un 24-26 davant del Barça per acabar imposant-se a l'Iniesta per 2-0 al partit final. El Club Voleibol Gandia Farmàcia Paseo té a més moltíssima progressió i futur, ja que componen de només dos cadets de segon any, Emma Escura de central i Martina Olivares, la receptora que aporta tota l'experiència d'haver guanyat un campionat d'Espanya amb la selecció valenciana. Les quatre cadets de primer any són la col·locadora Ariadna Juan, l'altra receptora Carla Campillo, l'oposada i capitana de l'equip Maria Millet i Clara Turcano, que ve de recuperar-se d'una llarga lesió. També quatre infantils, tres de segon any, com són Martina Ponsibio, Martina Sayas i Eivile Jacobonite, com a central, juntament amb la infantil de primer any, Camila Belaunsaran. Totes elles van gaudir d'una grandíssima experiència, com jugar contra grans equips com els catalans Sant Quirze o el Futbol Club Barcelona. A més, el seu entrenador, Bruno Pizziotano, i la segona entrenadora, Andrea, va mostrar també la seva satisfacció per l'èxit aconseguit.